Deep Purple. Sí, ara ens posem de la meva generació. Ens posem heavis, molt bé. Bé, això és per recomanar Què és un llibre això? que aquest sí que gairebé ja el recomano directament fins i tot als nostres espectadors d'avui, tot i que amb 13 anys estan a prop. És un llibre atípic. Es diu L'aigua és això. Això ho publica Edicions del Periscopi. L'autor és David Foster Wallace, que ve a ser un mite de la narrativa nord-americana contemporània perquè va revolucionar molt el panorama literari de finals del segle XX i va acabar suïcidant-se molt a prop d'on se va suïcidar el Kurt Cobain, que va ser un d'aquests mites del món, diguem, més de la música. Foster Wallace tenia una personalitat espectacular, té moltes obres que mica en mica aniran i estan arribant al català, però això és una conferència que va fer, l'única conferència que li va fer, per a la festa de graduació de l'escola on ell havia anat d'Estats Units. Per tant, t'has d'imaginar que això, que és un text relativament breu, amb un pròleg d'en Vicenç Pagès, que el recupera i que el contextualitza molt interessant, comença, jo només llegiré els dos primers paràgrafs perquè vegis per on va la cosa, no? Diu: hi ha dos peixos joves que van nedant i es troben un peix més vell que neda en direcció contrària. El peix més vell els saluda amb el cap i els diu: bon dia, nois! Com està l'aigua? I els dos peixos joves continuen nedant una mica més i al final l'un mira l'altre i li diu: què collons és l'aigua? I dius, hosti, aquest tio, què m'està explicant? Bé, a partir d'aquí es dedica a explicar què és l'aigua. I l'aigua, des de l'experiència d'un home que, diguem, amb tots els altibaixos de 40 anys i que havia fet tot aquest trajecte, s'enfronta als joves, els diu: l'aigua és la cultura. I fa una reivindicació de la cultura humanística i literària, que és la seva, no? Però com aquell qui diu... Jo m'imagino com en una reunió d'adolescents anònims, saps? Vull dir, uns són adolescents i l'altre ho ha estat i no se'n pot sortir. Per tant, és un llibre que té una... En fi, un llibre que no va ser pensat per ser llibre, és com una mena de conferència de festa de graduació. L'aigua és això, traducció del Ferran Ràfols Llesa, amb aquest pròleg que dèiem de Vicenç Pagès, i això ho treu Edicions del Periscopi, que està recuperant ara l'obra de Foster Wallace, que és una obra literàriament molt interessant, però també molt revolucionària, perquè trenca els esquemes de la literatura realista. És un tipus de literatura molt radical, no? L'aigua és això, una bona manera per entrar-hi.